Explica'm, Pep, una mica en aquests moments, si escrius, si no ho fas, si tens coses al cap. Sí que tinc coses al cap i conto que algun dia encara penso que podré fer-ho alguna cosa, però no, de moment físicament no veig en part de fer. Amb quin gènere literari et sents més còmode escrivint? La poesia segur, poder m'agradaria fer prosa, però tampoc no m'hi he posat mai, He fet cosetes molt petites. Com definiries una mica la teva poesia? És una poesia de sentiments, d'emocions? No, de sentiments no. Procuro que no sigui sentimental. Procuro que sigui més mental, més cerebral, més freda, encara que no sempre em surt, tampoc no es controla sempre. I diries que neix més de moments de crisi o de moments d'alegria? D'alegria no, neix més de la crisi, perquè l'alegria en tot cas l'has de controlar també. Bé, però també hi ha poemes d'amor fantàstics. Bueno, n'hi ha algun, però en tinc molts més de desamor. Amb quins poetes t'inspires? Què t'agrada llegir? Home, tinc més facilitat també per llegir poesia, però la prosa m'agrada molt també, els textos llargs. Però la poesia és una cosa que pots anar agafant un dia i un altre i anar fent, anar tornant-hi. M'agraden poetes molt diversos, molta gent molt diversa. I quins serien aquests poetes? En Pavese, l'italià, el primer poder, el primer, Pavese, Ferreter, entre els catalans, entre en Pessoa, el portuguès, i llavors també hi ha poetes anglesos, però no, que els tinc llegits, però no tan bé. Un altre que és molt estrident o inusual, és un Bukowski, un autor americà. Poetes castellans també, en Borges, en Cernuda. Com definiries tu què és l'escriptura per tu? Em seria molt difícil definir-ho, no ho sé pas. És un desfogament d'entrada sobre quan ets més jove. Una explicació del que t'ha passat o del que t'has trobat. Em serveix per explicar sentiments que tens o mancances que tens o pèrdues que tens. Una mica mires de racionalitzar-ho. Què creus que ha de tenir un bon llibre perquè passi segle rere segle, perquè sigui una gran obra de literatura? Això no ho sé pas tampoc, perquè diguem, hi ha mil coses que podrien ser, però que també és ple de casualitats la cosa aquesta literària. Estic segur que hi ha moltes obres que s'han perdut perquè no ha tingut la casualitat de trobar una recepció bona. Com valores ara que la gent pugui escriure en aquestes pàgines de relats per internet? Home, jo molt bé ho valoro, clar. Tothom té molta més llibertat, molt més marge, hi ha molta més facilitat per escriure tothom el que vol, el que li ve de gust. Això està bé. Amb què t'inspires quan t'inspires? Amb la literatura mateixa, amb altres textos, que sempre en trobes algun que val la pena, que et dona molta corda, t'engega molta cosa. La literatura, per un que escriu, és essencial, perquè sense llegir no cal que busquis gaire cosa, perquè l'aliment et ve de la lectura. I per tu la llengua és molt important? La llengua molt, sí, clar. Ja ho ha dit algú alguna vegada, i jo potser t'ho he dit alguna vegada, la llengua és el pati. Clar, el castellà és una llengua apresa a l'escola, però la llengua és
la que he pres vivint a casa, Clar. i és la que m'he fet meva. Potser per un poeta és més important trobar la paraula exacta. Sí, has d'anar buscant, sí. Sí. Clar, jo ara ja no, perquè no ho faig, però sí que havia estat dies i dies buscant una paraula, recordo d'un cas concret o de dos, i que havia estat això buscant una paraula i que quan la vaig trobar em vaig trobar satisfet.